Avui hem vingut així a veure una miqueta les obres del mercat, i el mercat i els comerciants. La preocupació de tots els comerciants és la mateixa, què està passant en les obres del mercat, però ens parlen tant de les obres del mercat com les de l'Eix Cívic. Són unes obres que en teoria tenien que ser per a millorar Benicarló, però ningú està veient aquesta millora, no? D'alguna manera, unes obres que acaben de fer i el que veiem és que està tot brut, que pareix que hagin acabat però tornen a alçar el terra per a ficar de cop unes escultures que tampoc comprenem, no? Perquè no són ni tenen cap cosa que puga ser, no sé com dir-ho, bonica o que tingui algun tipus de context de Benicarló o de... No, unes escultures sense massa sentit, no? Però no és només això. Veiem també que tenim els contenedors de la basura, que encara no saben si podran entrar els camions per a buidar-los o si se tindran que invalidar. Uns contenedors que no tenen tants i tants anys i que en el seu dia van costar més de 200.000 euros, segons ens diuen els comerciants del mercat. Un altre dels patiments que té la gent del mercat és si tornarà a fer-se així al mercat o no el mercat de la verdura, ja que diuen que, per exemple, les parades de peix els dimecres notaven moltíssim eixa venda. El fet que es fera este mercat així fora feia que ells tingueren moltíssima més venda. Però sobretot una cosa que ens està fent patir molt és com s'estan fent aquestes obres, que pareix que s'estiga improvisant contínuament, no? Fa uns dies, per exemple, vam veure l'Eix Cívic, les macetes aquestes metàl·liques que tot el món ens va sobtar, i és de veres que des de la Junta de Portaveus es va decidir que es llevarien, que no es tirarien per acabant. Però és que és això, és aquesta improvisació contínua de que les coses no s'han fet bé, de que ningú responsabilitza, i encara que ningú responsabilitza, penso que ens hem de ficar les piles els que estem governant per a que això no sigui així i per a que poquet a poquet, no sé, les obres que es facin a Benicarló d'alguna manera siguen per a millorar la vida de les persones i no com estan sent ara, que el que està fent és empitjorar, ja que estan costant moltíssims de diners públics i al final veiem que aquests diners públics no van a millorar ni la nostra qualitat de vida ni la vida dels nostres comerciants. I al fi i a la cap és el que ens preocupa, que les coses se facin bé i entrellat. Una altra de les coses que ens preocupa és que estem, com tots sabem, estem damunt d'un canvi climàtic, la calor la notem tots busquem espais d'ombra. I així al mercat l'ombra el que tenim són estos arbrets que no sabem quan creixeran i després els toldos tan famosos, no? de la plaça del mercat. No comprenem molt bé en quin trellat s'ha fet este projecte o esta obra, que al fi i al cap pensem que no ens fa ni un poble més bonico ni un poble més cap on tenim que anar. Sabem d'on venim, però tenim que tenir en compte cap on tenim que anar. I pareix que no s'està tenint en compte ni el canvi climàtic ni les necessitats que tindrem o que tenim ja, perquè aquest estiu ja ho han patit, que tenim a Benicarló. Una opinió meva és que aquí davant de l'òptica hi ha 4 bancs d'hormigó quadraets i davant de les cafeteries només hi ha jardineres. Quan se podia alternar jardinera-banquet, jardinera-banquet. I davant de la fatxada principal del mercat, tota la vida hi ha hagut 2 bancs de frente al mercat i ara n'hi ha un molt apartat i l'altre no. Jo el que més he notat ha sigut que els dimecres, quan estava la fruita i la verdura així, nosaltres teníem una barbaritat de gent. Van llevar el tema de la fruita i la verdura i la veritat que ha baixat un animalar. Jo el dimecres, per lo que no se fan dimarts en dilluns i en dimarts, el dimecres el recuperava, jo almenys, i jo crec que els altres comerciants igual. I si tornaria així una altra vegada l'assumpte de la fruita i la verdura, me pareix que ens aniria tots millor. De fet, crec que allí, per exemple, on està la roba ara, me pareix que va molta menys gent que anava a la plaça Constitució. I això és el que he notat jo. Jo ara perquè no estic, però quan estava ho notava moltíssim. A veure, jo el que veig que hi ha, per exemple, estos bancs, hi ha algunes coses, floredes, no hi ha molt d'arbre, que quedaria bonico. A mi, de fet, sí que m'agrada el tema este. No, tampoc t'enganyaria si te diguera que no. Per a mi sí, a veure, com està la plaça d'això m'agrada. Això sí, hi ha coses, hi ha peces aquí que no, vull dir, o lo de la basura, que collons fa ahir, que no sabem per què val.
per a uns abrets o alguna cosa així, caldria que hi hagués una miqueta de sombreta i tal. Pues que estan tallant el sòcol en la radial sense aigua i està una polseguida, una nube tots els dies. M'entens? Per lo menos que treballen correctament, que és el que tenen que treballar. Llavors estan molestant molt, aquestes obres? Home, estan molestant, clar que estan molestant. Estan molestant perquè s'han allargat molt.